Domesticat el cel, sense prop l'infern, camina sense fe, sense destí, sense saviesa. Fugint de mi que no entens, fugint d'aquest present, pensant aquells anells és l'única forma que tens de continuar. Tornarem dels camps i tornarem quan sortim d'esta tempesta. Vacances d'un mateix, tornem a les arrels dels somnis que ens van veure néixer. És temps de ser atent, és temps de ser conscient, que avui sabem i no volem perdre ningú en aquest camí. Tornarem a ser grans i tornarem a sortir d'aquesta tempesta. Sembla que sempre hi ha un
Martí Junyent.